Gràcies. Amb l'aprovació de la llei 1-12-10 de maig de 2012, les polítiques del ladrillazo i l'especulació urbanística van abastir la seva cota més alta, furtant als municipis la seva autonomia en la regulació i gestió del seu territori i implícitament eliminant de socarrel qualsevol procés de participació ciutadana inherent a la tramitació d'un pla general d'ordenació urbana per als ajuntaments. Aquesta llei, amb la figura de les actuacions territorials estratègiques, va relegar als ajuntaments al paper de mer espectador sense capacitat de decisió en el futur del seu territori, obligant els municipis a assumir barbaritats urbanístiques fruit del capritx del Consell de Torn, que decideix quins projectes són estratègics i on ubicar-los, sense tindre en compte que en algunes ocasions s'allunya molt de la sensibilitat i el projecte polític, urbanístic, econòmic i social de cada govern municipal. A l'any 2014, el govern del PP popular, va consolidar aquesta desfeta, incloent aquesta legislació en la Llei d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge del País Valencià. La norma, a més de llevar les competències en regulació del territori als ajuntaments, accelera els processos d'aprovació de plans urbanístics, facilitant l'especulació i l'amiguisme, que tants mals records i conseqüències ens recorden els informatius a diari. Aquesta acceleració en el procés elimina garanties de transparència, concurrència i publicitat, donant als promotors privats facultats pròpies de l'administració. L'actual Consell de la Generalitat Valenciana té previst la modificació de la Llei d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge del País Valencià en els propers mesos. Per tot això i en defensa de l'autonomia municipal en la gestió del seu territori es proposa al ple els següents acords. Primer, l'Ajuntament de la Pobla Llarga sol·licita a les Corts Valencianes la derogació dels articles 17, 59, 60, 61 i 62 de la Llei 5/2014 de 25 de juliol d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge del País Valencià. Segon, l'Ajuntament de la Pobla Llarga sol·licita a les Corts Valencianes que en el moment que es redacten les modificacions de la Llei 5/2014 retornarà les competències en gestió urbanística i del seu territori als municipis. Tercer, donar trasllat dels presents acords al Consell de la Generalitat Valenciana, a la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori, a la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, a la Conselleria d'Economia Sostenible i grups polítics representats a les Corts Valencianes. Gràcies. Gràcies. Senyor Sánchez.